Aquest és el nou robot que a partir d'ara prepararà a l'Hospital Clínic els medicaments dels tractaments amb quimioteràpia que s'administren a pacients amb càncer. L'avantatge de l'aparell és la seguretat. S'utilitza per elaborar els medicaments que s'administren per via intravenosa. Es tracta d'un procés que requereix un control molt exhaustiu perquè cal ser molt precís a l'hora de mesclar els diferents fàrmacs i, per tant, així es redueix el risc d'error per les dosis de cada malalt. És ajudar a la precisió a l'hora de preparar els medicaments. Per tant, tens una exactitud a l'hora de dosificar cada un dels vials, cada un dels medicaments, a cada una de les preparacions que necessita el medicament. El robot, pioner a Catalunya, està dotat amb dos braços que treballen de manera independent. Pot preparar 5 dosis cada 20 minuts, per la qual cosa és més productiu que la producció manual i arriba a les 100 dosis diàries.